J.R. Knight patrocina el informativo de Telesafor. El Tribunal Superior de Justicia avala la postura de Gandia i fa un pas decisiu per a permetre desbloquejar el trinquet de Ros de Corella. Un veí de Daimús deixa l'herència d'uns 5 milions d'euros a l'Ajuntament. El Tribunal Superior de Justícia ha avalat la postura de l'Ajuntament de Gandia i ha fet un pas decisiu que permetrà desbloquejar el trinquet de Ros de Corella. El Tribunal, a major jerarquia de la Comunitat Valenciana, ha desestimat el recurs que interposava l'any 2020 l'Ajuntament de Mineredra i els propietaris afectats per la construcció del trinquet de Gandia. La decisió judicial, contra la que encara cap recurs de cassació, dona així el vistiplau a la modificació del Pla General de Gandia, que donava un caràcter de legalitat a la ubicació d'esta instal·lació esportiva en Ros de Corella. Recordem que esta modificació comptava amb el beneplàcit de la Generalitat. Si bé encara falten per conèixer-se dues sentències més de tipus administratiu, esta del Tribunal Superior de Justícia pot ser decisiva perquè les altres dues restants queden ja sense efecte, com ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Està en la institució jurídica més important de la Comunitat Valenciana i ve a donar la raó a l'Ajuntament de Gandia. Se legalitza el planejament i se formalitza que el planejament, la modificació de planejament que va fer l'Ajuntament de Gandia en el seu dia, està ajustada a dret. I això jeràrquicament correspon al pronunciament jurídic més important en aquesta qüestió, perquè està fet pel Tribunal Superior de Justícia. I ve a avalar tota l'estratègia jurídica i judicial de l'Ajuntament de Gandia en aquesta qüestió. La màxima autoritat de Gandia recorda la postura de diàleg que ha mantès l'Ajuntament Gandia en tot moment, encara que des de l'altra part només han deixat via lliure a la judicial. Al mateix temps, el socialista ha recordat que este assumpte ve heretat del govern del PP i que ells haurien actuat d'altra manera, però amb una construcció ja executada en la seva pràctica totalitat, només calia defensar els interessos de Gandia. Que és que no es pot desfer, no venim a desfer les coses per molt que no les haguem fet d'aquesta forma o no les haguem procedimentat d'aquesta manera. I jo crec que això ha sigut tota l'estratègia jurídica de l'Ajuntament en aquesta qüestió, actuant a més de bona voluntat, en dues premisses bàsiques. Tot el que hem traçat administrativament i amb els actes administratius de l'Ajuntament de Gandia volia dues coses. Primer, fer bé el que no se va fer bé, el que vàrem heretar quan no s'havia fet bé, que és legalitzar la infraestructura i després legalitzar l'obra. El vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, ha destacat que amb la modificació del Pla General aprovada, avui en dia ja seria legal la ubicació en el punt que està el trinquet de Ros de Corella. El nacionalista també ha recordat que la ciutat té un deute a la pilota valenciana, que va quedar òrfena a la ciutat una vegada va ser derruït el trinquet del Zurdo. Això obre el camí també d'un deute pendent de la ciutat, d'un deute pendent de la ciutat en la pilota valenciana, que des de la desaparició del trinquet del Zurdo ha estat òrfena en la nostra ciutat i que tenim l'obligació de tornar a posar Gandia com a capital de la pilota valenciana. La màxima autoritat de Gandia, José Manuel Prieto, assegura que posarà en marxa una sèrie de mesures per a donar canya als incívics, que amb la seva actitud no sols degraden la imatge de la ciutat, sinó que estan dificultant la convivència veïnal. I és que el govern local pretén intervindre per evitar la presència de tot tipus de residus i andròmines fora dels contenidors, el vandalisme urbà, les pintades en parets i en el mobiliari, i fins i tot els excrements de mascotes que no recullen al carrer. La iniciativa està batejada amb el nom de Pla Respecte i s'aplicarà a partir del 12 de setembre amb mesures com una nova brigada de la policia local, específica per a estos fins, que operarà tant de matí i vesprada amb l'única premissa de fer complir l'ordenança municipal de convivència, que està en vigor però a la que no li havien destinat recursos perquè fos realment efectiva. Bàsicament, excrements de gossos, grafitis, els residus fora de l'horari establert, que s'estipulen les ordenances, els trastos, les illes de contenedors, crec que això és una qüestió evident els últims mesos, que ha anat progressivament, malauradament, progressivament a més. Les illes de contenedors són illes de trastos i això s'ha d'acabar. Hem de donar canya a aquells pocs incívics que estan convertint les illes de contenedors en illes de trastos i si hi ha un servei eficacíssim és el servei de trastos, que diu a quina hora quan crides per telèfon passa i te'ls arreplega.
mà dura contra els incívics, dotant de múscul i ordres directes a la policia local, que aniran de forma conjunta amb un major esforç per al manteniment i millora de l'estètica urbana, per la qual cosa es contractarà altres 20 persones més per a les brigades municipals, per a que inspeccionen aquells punts problemàtics de la ciutat que precisen d'una intervenció directa. D'igual manera, s'activarà una brigada de resposta ràpida per a actuacions a les que siga necessari comptar amb solucions de manera àgil. El primer que vos vull anunciar és que aquesta brigada d'inspecció va a tindre continuïtat amb el reforç d'altres 20 efectius ja des d'este mes de setembre. 20 persones més dels plans d'ocupació destinades a aquest compliment de l'esforç que a l'Ajuntament li correspon de manteniment de les xicotetes coses i de aseo i estètica urbana en el que anem a també insistir estos mesos. Però va haver una brigada ràpida de resposta de les nostres contractes municipals i això és un factor nou també. Incrementar les jornades de neteja intensiva viària, reposició de contenidors més antics amb altres nous, així com donar fi al pla d'il·luminació de la ciutat, afavorint la substitució de bombetes LED, són les mesures que completen este nou pla respecte. Ara que es parla de l'eficiència energètica, nosaltres ja tenim un enllumenat energèticament eficient, però sabeu que l'enllumenat LED s'ha d'anar restituint. Ja tenim aquest mapa lumínic que marca les prioritats per a restituir la luminària més antiga i amb el mapa lumínic a finals d'any començarem aquesta restitució de les luminàries més antigues. Un èxit i una bona manera de reactivar el comerç. D'aquesta manera valora l'edil de comerç de l'Ajuntament de Gandia, Vicenta Ferrer, la segona edició d'Xerx Comerç que es va iniciar el passat mes de maig. En esta ocasió es van posar en circulació 800.000 euros per a consumir en el comerç local de la ciutat, la meitat a càrrec de l'Ajuntament gràcies a aquests xecs i l'altra meitat a càrrec del ciutadà. Però no obstant això ha generat un consum de 2,4 milions d'euros. Així, per cada euro posat en circulació a través d'aquesta campanya, els consumidors han gastat 3 euros. Són xifres similars a les de l'any passat, quan es va posar en circulació 1 milió d'euros i es va generar un consum de 2,8 milions d'euros, és a dir, 2,9 euros de despesa per cada euro. Enguany, el 50% de les compres s'han realitzat en botigues de roba o sabateries, seguides d'òptiques o botigues d'esport. Igualment, està sent tot un èxit la campanya del Xec Bici, que encara estarà vigent fins a final de mes. De moment, els ciutadans de Gandia s'han gastat 182.000 euros en la compra de bicicletes tradicionals i elèctriques i en un 25% en l'electrificació de bicicletes. La campanya dels xecs bici estarà activa fins al 30 de setembre. Es poden adquirir xecs de 100, 200, 300 o 400 euros per la meitat del seu valor i després canviar-los en botigues especialitzades de ciclisme. Encara hi ha disponibles de 7.800 euros. La Guàrdia Civil de València ha detès a Oliva a un home de 31 anys i nacionalitat espanyola per un delicte d'homicidi en grau de tentativa i un altre de lesions greus. La víctima, un home britànic, era amic d'una persona que havia tingut desavenències amb l'autor. Els fets es remunten a la fi del mes de juliol, quan dos amics britànics eixien de matinada del local de xoc on havien estat passant la nit. Un d'ells va portar el seu amic a l'hotel on s'allotjava i va tornar al saló de xocs. En arribar, diversos individus, amb els quals el seu amic tenia unes desavenències, van envoltar el vehicle. Un d'ells va començar a colpejar-li a través de la finestreta del cotxe, amb un objecte contundent en la cara i en el tòrax, arribant a causar-li una ferida que va suposar la perforació de l'intestí. A conseqüència de les greus ferides, la víctima va haver de ser operada en dues ocasions. Finalment, els agents encarregats del cas van aconseguir esbrinar la identitat dels participants, procedint-se a la detenció de l'autor d'un delicte de tentativa d'homicidi i un altre de lesions greus amb objecte perillós. L'autoritat judicial va decretar el seu immediat ingrés a la presó sense fiança. Les diligències judicials van ser practicades pel jutjat de primera instància i instrucció número 1 de Gandia. Ha faltat i ha complit la seva paraula. Emiliano Moncho, veí de Daimús, ha deixat tota la seva herència a l'Ajuntament de la localitat, una herència que ascendeix a uns 5 milions d'euros. I ho ha fet deixant clara una única condició, i aquesta condició és que els diners d'aquesta herència, els vora 5 milions d'euros, es destinen a la creació d'una fundació per al foment de la cultura i l'educació. A falta de concretar la dinàmica d'aquesta entitat, l'objectiu és ajudar a persones que ho necessiten en aquests dos àmbits, per exemple,
joves que necessiten recursos per a realitzar estudis. Una notícia que no ha pillat per sorpresa l'alcalde Javier Planes, que assegura que als pocs mesos de ser nomenat l'alcalde, l'any 2011, Emiliano Moncho va anar a parlar amb ell per a comunicar-li la seva intenció de deixar l'herència a l'Ajuntament amb eixa condició. Serà una fundació pública gestionada per l'Ajuntament i ja té nom. S'anomenarà Fundació Família Moncho Moncho. Cap de setmana amb molt de futbol el que s'ha viscut a la comarca de la Safor, però sobretot amb l'inici de la temporada del grup tercer de regional preferent, on els equips de la comarca no han tingut massa sort a nivell de resultats. El Club Esportiu La Font caia derrotat front al Club Esportiu Ontinyent per 3-2 després d'anar pràcticament tota la primera part i part de la segona per davant en el marcador. Un gol molt tempraner de l'equip d'Alberto Gregori posava per davant els de La Font, però els d'Ontinyent es referien a meitat de la segona part amb dos gols molt ràpids per posar per davant a l'equip d'Ontinyent. Ja cap al final de l'encontre anotava La Font i als últims minuts tornava a posar un gol més l'Ontinyent per posar el 3-2 al marcador. Això sí, una possible alineació indeguda pot donar-li encara els punts a l'equip d'Alberto Gregori. Estem a l'espera del que diu el comitè. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna també caia derrotat en la seva visita al Quatre Camins. 1-0 era el marcador final per als d'Edu Revert, que s'enfrontaven a la Unió Esportiva Carcaixent en un partit on el resultat era injust per a l'equip de Tavernes. Una primera part dominada pràcticament al complet per als d'Edu Revert i una segona més dubtosa per al Carcaixent donava la victòria a l'equip local. Hotter Knight ha patrocinado el informativo de Telesafor.